Hola, em dic Armínia i m'encanta viatjar. I he aterrat en aquest concurs perquè sóc la més autèntica. Hola, me dic Jennifer i m'encanten els números. I he vingut en aquest concurs perquè la veritat és que els tinc tots de guanyar. Hola, em dic Maria i estic llegint perquè m'agraden molt els llibres. Em podeu votar perquè no ho sé, perquè em podeu votar. Hola, sóc el Marc i he vingut a demostrar-vos que estic fet de bona pasta. Hola, sóc el Bernat, el teu investigador privat, i estic aquí per descobrir tots els teus secrets. Hola, sóc el Josep, però em podeu dir Josepet. He vingut en aquest concurs per fer una bona obra d'art. Hola, em dic Roc, estic estudiant per ser un bé i vinc a apagar totes les flames per encendre la vostra passió. Hola, em dic Jaume i la meva passió és pescar. He vingut per conèixer un munt de gent perquè els peixos me'ls conec tots. I tu, em segueixes les meves xarxes? Sóc en Tomàs, però em podeu dir Tomi, com la marca de roba. I sóc un crac en tot. Bueno, voteu-me.